Avui ens visita a Alexandria l'Enrique Vilamatas, autor de celebradíssims títols, l'últim dels quals, El mal de Montano, una novel·la que va guanyar el Premi Herralde. El mal de Montano són moltes coses. El que passa és que la contraportada parla de que és l'enfermetat de la literatura, la persona que està malalta per als llibres, com es diu, malalt de tele, doncs malalt de llibres. Va sortir la idea de l'anterior llibre, Bartleby i companyia, on te parlava dels escriptors que deixen escriure, que era com un carrer sense sortida ja per mi haver tratat aquest tema. I l'única possibilitat era inventar-me un personatge que seria un crític literari, que tindria aproximadament la meva edat, i un fill de 25 anys que hauria escrit un sol llibre i s'hauria quedat a Bartleby sense escriure. Llavors el pare, crític literari, el visita a la seva casa per ajudar-lo. I aquest seria el començament. A mi em va passar el mateix dia de la roda de premsa que vaig presentar al Bartleby i companyia, que em van fer aquesta pregunta tòpica: i vostè que està preparant ara algun altre llibre? I em vaig donar compte, em vaig posar vermell i tot, vaig donar compte que no estava preparant res, el qual era molt lògic, perquè acabava de fer un llibre. I em vaig trobar que m'havia convertit en un Bartleby sense donar-me en compte, és a dir, víctima de la meva pròpia trampa. Però llavors va vindre el mal de Montano. Va solucionar-ho tot. I has descobert que hi ha molta gent malalta de literatura? És a dir, el mal de Montano està molt estès? Tu en coneixes molts? Sí, perquè he rebut una gran quantitat de cartes de lectors, igual que va passar amb Bartleby i companyia, que estava ple de Bartlebys tot el panorama nacional. Gent que deixava d'escriure i t'escrivia una carta per dir-t'ho? Gent que, per exemple, em deia: jo només he escrit una vegada, que és aquesta carta, no he escrit res més a la meva vida. Persones que em deien... L'estructura de les cartes, que primer va començar a Espanya i després va continuar als altres països que s'ha traduït i ha rebut cartes de fora, jo pensava que l'estranger era diferent, no? Doncs no, perquè l'estranger, França, Alemanya, Portugal, Itàlia, les cartes que he rebut tenen la mateixa estructura de Bartlebys que m'escriuen. Consisteix en el següent, dues parts. La primera, presentar-se i dir que ells no han escrit mai, o que han escrit un sol llibre, no els hi van fer cas i es van retirar, o que no han escrit mai només que aquella carta, o que tenen un problema amb l'escriptura. Després d'haver parlat d'ells, es donen compte que ha parlat massa d'ells mateixos. I la segona part de la carta és per recomanar-me un Bartleby que falta en el llibre. Com portes el fet de ser reconegut a fora de Catalunya, diguem, com un autor català, i de ser reconegut dins de Catalunya com un autor en castellà? Sentir-me estranger ja em va bé. És a dir, soc estranger a Madrid, soc estranger a Barcelona, en aquest sentit. Jo soc un escriptor extraterritorial, per l'altre cantó. Una de les coses més absurdes que em poden haver passat és que m'hagi donat el Premi Nacional Espanyol de la Crítica, entre altres coses perquè no m'identifico amb la literatura espanyola. Soc transnacional, evidentment, en el que faig. I possiblement cada vegada més francès i alemany que català o espanyol. Per tant, també soc mexicà i argentí, per tant, aquí no hi ha més problema que soc estranger a tots els països on estic. També hi ha una altra de les teves novel·les, que és El viaje vertical, que és el que et porta a una mena de reconeixement internacional, un premi com el Rómulo Gallegos. Vaig escriure El viaje vertical una mica per fer allò que va fer el Juan Benet, que es va presentar al Premi Planeta, per demostrar a la gent que li deia que era difícil de llegir, per demostrar que ell també sabia fer una novel·la més accessible. I el càstig per haver fet una novel·la una mica convencional va ser que em donessin aquest premi. I, de fet, quan vaig arribar a Venezuela, el crític més sèrio del país havia fet un article que, quan el vaig llegir, em va fer molta gràcia, va dir: lo han castigado por haber hecho el viaje vertical, cuando Bartleby, història abreviada de llibres estupendos en la seva dimensió, i ara té que vindre a Venezuela castigat per haver fet aquest error. Qui et va descobrir que el teu nom, Vilamatas, llegit al revés, diu Satan Alive, que vol dir Satanàs viu? És a dir, aquest missatge diabòlic, llegint el teu nom al revés, qui va ser que te'l va descobrir? Aquest descobriment va ser terrorífic, com comprendràs, per a mi va ser terrible. Entre altres coses, segueix sent terrible perquè em pregunto si no m'ho hagués descobert el Jordi Llobet, ho hagués descobert algú. Aquest dubte em queda per sempre, no? Des que ho va descobrir, que jo tinc que posar cara de bona persona moltes vegades.